Ei, benvinguts a Kawaii Diana. Avui farem el Doki Doki. We love you. Lo prim, vale. Little Twin Stars Swap Food. És un sabó Per ficar el sabó, no hi ha res dintre. vacío. Sailor Moon Diari. Notebook. Notebook. Little Twin Stars Pouch. És un monedero. Qué kawaii. Qué mono. Kawaii. I a dintre té algo. No té res, mira. Plàstic. I què és això? Plàstic. He trobat plàstic! Què serà? Kirby de Bento Box. Una carmanyola. Al revés. Wind Chime. És com... Sí, Una campana d'aire. una campana. Hola. Així, és així. Mira. Hola. Espera. Oh, que xulo. El sabó. Mira, vol rentar-vos les mans. El d'aixonses, la campaneta i el diari. Té. Espero que us hagi agradat. Doneu-li like I subscriure-us. per a més Vídeos. a Kawaii Diana. I hasta la pròxima. Ciao, ciao.